Hola, anem a començar la pràctica d'articulació de la zona del coll. Busca una posició estable, pot ser sentat a una cadira, en un lloc rígid, no? Que et puguis aguantar bé. Si t'hi assentes, deixa les cames en un angle recte, que els peus quedin ben recolzats. I si ho fas al terra, recolzat en un taco o un coixí, mira que l'esquena quedi el màxim de vertical i alhora els braços quedin descansant, que no quedin aguantant-se el cos, el tronc. Doncs comencem primer observant aquesta verticalitat, adonant-nos com entra i surt l'aire. Si en aquests primers instants et ve de gust tancar els ulls, per percebre més tota la teva part interna i visualitzar, percebre tota aquesta verticalitat dins de les teves possibilitats, de la columna, i mira d'afluixar. Si sents la zona del pit tancada, pot ser un petit moviment d'espatlles enrere, relaxar la mandíbula, l'espai entre les dents de dalt i de baix, fer un repàs en tot aquest tronc, adonar-te que no hi ha el ventre amagat endins o glutis apretats. I deixa que les següents respiracions entrin i surtin de forma tranquil·la, natural, espontània, sense fer cap tipus de pràctica de respiració, simplement estant present. Visualitza el teu cap, el teu coll, les espatlles, el tronc, un bon suport de glutis, les cuixes, les cames i els peus. I des d'aquí podem fer els primers dies la pràctica d'aquest moviment articular del coll amb els ulls oberts, mirant endavant, i a l'exhalar deixar caure el coll endavant, amb una mica d'espai entre les dents, que relaxi, que no hi hagi pressió. I a l'inspirar portes el cap a la vertical en el seu punt neutre, mirant endavant. A l'exhalar deixo anar el cap endavant. A l'inspirar el pujo. Observa que la resta de l'esquena està vertical i a l'exhalar deixes caure el coll endavant sense incorporar el tronc. El tronc queda en la seva vertical i l'únic que baixa i estira és tota la part posterior. I vincules moviment amb respiració. Inspires al pujar, exhales a l'anar endavant. Pren consciència del moviment que està fent el teu coll, observant el reste, el rostre, la mandíbula, els ulls, que quedi una expressió serena a la teva cara. Aquest anar endavant, buidar l'aire. També pots gaudir uns instants de sentir el coll endavant, percebre tota la sensació als costats, a darrere sobretot. Fas la darrera volta. I puges i et quedes en la posició neutra, mirant endavant. Adona't que la barbeta no queda en l'aire, que la mirada no es dirigeix amunt, sinó que queda mirant endavant. I anem al segon moviment. El segon moviment és girar a l'exhalar el cap cap a sobre d'una espatlla amb la barbeta recollida, tampoc tancada, però sí recollida, com si hi hagués un tope a baix, un tope a dalt. A l'inspirar vaig al centre, a l'exhalar vaig cap a l'altre costat. I aquí l'únic que hem de tenir en compte és que el tronc no es desplaça, sinó que és només el coll
Notaré resistència en un costat, en l'altre, i les primeres vegades ho fas ben suau, amb els ulls oberts. Més endavant, quan la pràctica ja està molt integrada, ja tanquem els ulls, però al principi mantenim també ulls oberts, evitar possibilitat de sensació de mareig, i deixant el rostre, la mandíbula ben tranquil·la. És probable que notis més facilitat a anar cap a un costat que a l'altre, però no deixis d'anar-hi cap a aquest costat que costa més. I empra l'exhalació per alliberar. Pots mantenir un petit instant en aquest espai del costat, amb el pulmó buit, la sensació de l'exhalar, exhalar, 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 i sostenir, mantenir un moment la posició. Espai entre les dents, rostre relaxat. Faig la darrera volta. A l'inspirar vaig al centre i observo un moment. Fer aquesta pausa entre una i l'altra, al cos li va bé per integrar tot el que acabes de fer. Potser la ment necessita estar acompanyada, puc repetir, inspiro al agafar aire, exhalo al treure aire, sentir les sensacions en cada costat. I anem per al tercer moviment. El tercer moviment, l'orella va a buscar l'espatlla. Aquesta pràctica, a l'inici, és interessant poder-la fer davant d'un mirall, perquè sol ser tendència que sense voler miro cap a un costat i baixo. I el que ens interessa és buscar ara el lateral cap al trapezi. Pots fer la pràctica observant-te en un mirall, a l'exhalar baixes, a l'inspirar puges, busques la vertical, la barbeta recollida, com al principi, i a l'exhalar cap a l'altre costat. Sentint tot el costat. El que s'estira, el que s'arreplega. A l'inspirar pujo al centre, a l'exhalar vaig cap al costat, mirant que sigui l'orella la que baixa, que no perdi de vista les dues orelles. I es pot fer a poc per sentir, percebre tota l'articulació, tendó, musculatura, adonar-te si les espatlles sense voler pugen, mirada que baixin. És important que aquí les mans tinguin un bon suport. Jo recomano sempre tenir palmells de les mans en l'aire sobre les cuixes, per tant que realment tant colzes, que estan més a prop de la cintura, estan sense tensió a les espatlles. A l'exhalar incorporo el coll cap al lateral. És probable que se sentin sorollets, sorreta, petits crecs. És interessant que respectis el teu cos, que no hi hagi por a fer el gest, però sí que hi hagi un cert respecte i que a l'exhalar és quan estàs fent el treball d'estirament, de lateralització del coll. Deixa espai entre les dents. Faig la darrera volta. I puc aclucar un moment els ulls i recollir la sensació que tinc ara, després d'aquest moviment, adonar-me que la barbeta està una mica recollida, que hi ha una gran verticalitat en tota la meva columna, coll. Continuo deixant espai entre les dents, deixant el rostre una expressió serena. I recollint la pràctica que acabo de fer. Són moviments petits,
vinculats amb la respiració, en què cos, ment, cervell pretenem que vagin junts. Si notes certa dificultat en aquestes 3 posicions, al principi pots fer només aquestes 3, però si et sents bé a nivell corporal, a nivell intern, aquesta sensació que explicàvem de la zona propera a les orelles, no hi ha mareig, pots fer unes voltes per acabar. I el moviment de les voltes, o la grandesa o petitesa de les voltes, només la pots triar tu. Adona't que hi hagi espai igualment entre les dents, quan va el coll enrere, la boca queda una mica oberta, i el cercle pot ser petit o pot ser gran. I adona't d'aquests diferents punts, davant, darrere, costat. La respiració succeeix, no la bloquegis, de forma espontània, i canvies el sentit. Si pel que fos avui no és el dia de fer aquesta rotació per complementar la pràctica, et quedes simplement quiet, amb els ulls tancats, imaginant que ho pots fer. Deixar que el cervell imagini la rotació. Podríem posar el símil que és com somiar. Quan somiem no és real, però hi ha una part de tu que ho creu que és real. És una manera de fer funcionar el cervell sense l'acció del cos. I mantenir-te unit, ment, cos, respiració. Faig la darrera volta i em quedo en el centre. Puc deixar els ulls tancats o oberts mirant un punt fixe, endavant. Barbeta recollida, verticalitat en el tronc. Recullo la sensació, la percepció del cos. Després d'aquest moviment del coll, aquests 4 moviments del coll, m'adono de la respiració, com està la ment, si hi ha algun punt que puc millorar, percebre'm internament, per sentir aquesta polaritat cel-terra, la base que m'aguanta, i la idea de l'elevació entre vèrtebres, permetent que tot el paravertebral treballi, s'expandeixi, però alhora no hi hagi tensió. Observa la respiració espontània. I després d'aquests instants de quietud podries quedar-te assentat si estàs confortable o estirar-te uns minuts. També seria ideal, després d'aquesta pràctica, fer la relaxació guiada, la introducció al Yoga Nidra, que ja tens. Que estiguis molt bé. Cuida't.